Escolta això, Katy. Mama sempre t'he considerat el meu ídol. Tu t'estimes un turc i ara jo també. En Cem és tan tendre, és tan diferent de la imatge que vol donar. Això vaig escriure. Una carta per cada membre de la família, amb el cor a la mà. I ell què fa? S'ha acabat. Finito. Falta una carta. Merda, Katy, si me l'ha pispat algú. Seré la tia que està penjada del seu germà i a sobre la que li han donat carbasses. I no sé què és més patètic. Anne, babam, Anne al demek istiyor. Ja vaig dir que no en nom teu. Vaig fer bé, oi? Anne? No, sóc el baba. Mira, amor, sense el teu permís no puc fer cap proposta a la Doris. I saps on podríem anar de lluna de mel? La vella Turquia, la vella Turquia. La vella Turquia. Quin mal gust. Anar amb la nova a la pàtria de l'altra. L'he plorada 7 anys, que no n'hi ha prou. Meeting és que busco una paperot. Això del paper deixa-ho estar, és una parida sense importància. Però tu com ho saps? La pregunta més aviat seria, què haig de fer ara? Suposo que em deus voler fer xantatge. Jo només vull que entengueu què significa amor de veritat. Això no és amor de veritat, sinó una aventura passatgera, no té futur. Però si és l'amor més profund que es pot imaginar. Aquest home sí que entén els meus sentiments. Estem units. Espiritualment. Cada llamor s'hi oposa i encara. Però tu què hi tens en contra d'un casament? Què? Casament? No trobes que seria una mica precipitat? Què dius? Fa 2 anys que conec la Doris. Parles de tu i la Doris. D'aquí, si no. Sí, d'aquí. Deixa-ho córrer. Les històries de parella sempre acaben malament. Jo sé de què parlo i, a més, no vull ser filla de pare De fet, ja ho sóc. No em creïs un altre trauma. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und Venus jetzt beginnt ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Meeting. Estic perdudament enamorada d'en Cem. És tan diferent quan és amb mi i jo sóc tan diferent quan sóc amb ell. Estic convençuda que som ànimes bessones. Ell és la pasta de full i jo sóc la crema. Què fots? Ostres, no, tens una recaiguda de línia. Sigues un mascle. Marieta, fleu-me ploramiques. Metrosexual. Sí, tio, en Cem ha tornat. Jo em pensava que et deixaries que es treu un altre No cop. m'enamoraré mai més, ho vaig jurar i ho compliré! No et deixarem que una tia es foti de nosaltres. Que es morin els tous! Haig d'anar a pixar. Però pixa dret! En Cem té la carta i ara deu estar pensant què em dirà. Li dono 2 segons més abans que se li encengui el foc de la passió. Ja s'ha encès. Per què és tan cruel? Però què és de pedra o què? Tu pixes assegut. Com és que en Cem no pot pixar assegut? La meva nova vida comença ara mateix. Festa, sexe i alcohol! No vols tornar a parlar amb la Lina? Em sembla que li agrades de bo. Què?
Festa, sexe i alcohol? Festa, sexe i alcohol! Tinc la roba! Poden anar dient que les vaques alemanyes no els donen hormones. Per tu res de bistecs. Costa, fes servir les sabatilles d'en Meeting dins de casa. Els homes no porten sabatilles. Que has plorat? Per què ho dius? No en tinc cap motiu. On és el meu got? El got de l'àguila imperial. Silenci o et tocarà veure en biberó. I, amor, torna a baixar els gots. També pots convocar la teva mare en gots de plàstic. Que et rius d'ella o què? No, però és que no trobo gens estètic veure's un vi de 25 euros en gots de plàstic. Només perquè vivim junts provisionalment. Ja et penses que... Ella i jo no permetrem mai que tu i el baba... Caram, quina gana! Xema, pots passar el pa? No sé què té de dolent fer guix amb gots de plàstic. Amb els de plàstic no tens connexió. Ah, sí? És un concurs? A qui li sap menys greu haver-ho deixat? Sí, quina merda, oi? Sóc tan freda com tu. Pubertat. Tu ignora'ls. Dóna-li un senyal que encara hi ets, Annie. Jo també hi estic en contra. Del casament. Ailina, quin descans. No som pas una família de veritat. Per cert, t'he posat llençols nets. Ah, que bé. Doncs mira, jo t'he plegat tots els Exacte. Som massa diferents tots plegats. En Xem i jo... La família sencera... Aquest experiment ha fracassat. L'interculturalisme s'ha mort. Que va, tot tofu. Digues a la mama que t'hi posi un bistec a l'entrepà, eh? Demà passaré revista. Si et tornes a ficar amb algú més petit, et clavaré un mastegot. Au! Què et penses que m'has fet mal? Ets patètica, com la teva carteta. Que te la vas llegir abans de cremar-la. Oh, perdona. Que hi deies alguna cosa important? Au, va, tio. Fot al camp, que sàpiga que em rellisca. Ja ho he entès, Xem. Jo no sóc un imbècil com l'Axel. No llegeixo coses cursis com aquestes. Ja t'he entès, d'acord? No ploris, no ploris, no ploris. Ai, tio, que encara li moles. Què cony et passa? Que et compres la Cosmopolitan, ara? Stop, registra. Yamur, Dogo! Ha contestat? La mama ha contestat. Un senyal. Segur que vol dir que està d'acord amb això de la Doris i jo. No, no. Ha fet florir les flors per dir-me que he fet bé de prohibir-te que et casis. M'ha d'odiar moltíssim per fer-me una cosa així. Potser només és culpa d'aquest coi d'estil literari. El pol·len. El gat. He guanyat. No hi haurà casament. Ni proposta. Ni anells, ni petó, ni amor etern.
Ni fins que la mort us separi. Ni carrossa, ni tampoc coloms Au, blancs. ja n'hi ha prou. Almenys tu li agrades a algú. Que tens penes d'amor. Mitin, aquesta conversa no és nova. Amb tu no em vull parlar d'això. No, tens raó. Nosaltres no parlem, només ens barallem. Ens demostrem que ens necessitem ben poc. Com en una família ben desestructurada. Si ara dius res, serà patètic de veritat. Caram, sí que m'ha sortit bé. L'he tret d'aquell llibre de receptes per enamorats. No sé pas d'on deu haver sortit. Diu que s'hi pot posar un anell a dins i tot. Caram. Parles tan poc últimament. Què és el menjar? T'estimo, vidona. Jo també t'estimo, videta. Se m'encongeix l'estómac. És que em marejo o és l'emoció? Tan vells que són i encara es fan petons, amb llengua. I tot i que es crema cada vegada li ha tornat a fer un pastís. En Chen no m'ha fet mai cap pastís. Morning! Diana, he tingut un mal dia de collons. El teu vocabulari també és de collons, però és igual, demà et toca anglès. Què hi fa al jardí la Llamur? I on és la Doris? I com és que aquí fa tanta pudor de cremar? Doris, vam quedar que no cuinaries més. Hello, hem de parlar ara mateix d'en Xem. Déu meu, 5 punts per tall. Digues, què li passa a en Xem? Que també és superdotat. Superdotat per escopir al pati, tiranitzar els petits i traumatitzar els professors. Al claustre ja parlen de vosaltres. Què vols dir de nosaltres? Les famílies mixtes tenen tendència a ser problemàtiques. Els altres professors es pensen que això és campixa i rellisca. Didi, això són projeccions de pedagogs incompetents. Aquí tot va bé. Ara en Xem busca el seu paper com a home en una societat castradora. Fa com la granota vermadora. Saps què farà aviat? Carrera en un reformatori. Ho veus, Lina? Aquestes 3 bromèlies representen la mare, jo i tu. 3 en contra del casament. La coalició de les contràries. Llamur, imagina't. Esclar, parlant teòricament, que penséssim una mica massa en nosaltres. Potser és que no volem acceptar que els nostres pares, en el fons, s'agraden. Sabia que no s'hi pot confiar en tu. Llamur, em sembla que no ha estat la teva mare, sinó un admirador. Que porta bambes del 43, la teva mare? Vols dir un obsès? Llamur, nosaltres en diem agradar-li a algú. Dodo, vaig tenir raó amb en Nils i ara amb en Xem també en tindré. Va per mal camí. En Xem viu l'etapa del canvi, saturat d'emocions. Les ha de treure, però encara no sap com. No pots parlar normal per variar? La Lina ja comença a ser tan pedant com tu. Vols dir que està penjat d'algú o què? M'hi tira, em falten 7 punts. En Xem està enamorat. Encara està enamorat? De mi. Au, ja hi parlaré, però d'home a home. Com la setmana passada, quan et va agafar l'arma? Li vas deixar la teva pistola? La navalla va tallar una menjadora d'ocells molt mona. Au, fes-li un cop de planxa. Amb aquest parrac no m'hi puc presentar a la festa. Ex, però si és un masclista en potència. Què vols dir amb això que ha de treure les emocions? És molt fàcil. En Xem fuig d'alguna cosa. L'agressió sempre és la canalització del torrent emotiu. Fuig d'alguna cosa, de l'amor. Els homes que pixen drets els fa por l'amor. Mama. Ajuda en Xem. Perquè no l'expulsin. Com m'acabi el pastís. Xem, hem de parlar un moment. Què surts? Saps prou bé que en aquesta casa no volem portes tancades. Contesta'm! Obre la porta, ara mateix! Videta! Has de desplaçar tot el pes a la cama i fer servir l'espatlla. És la tècnica per desallotjar pisos. La policia sempre al seu costat.
Que t'has tornat boja? I la pròxima vegada que estiguis trist, prova de plorar abans. Ho has vist, Didi? Hem trencat l'esfera privada i hem definit clarament el nostre territori. Bidona, ara has de deixar clar que som un equip. Doncs a partir d'ara et planxaràs la roba tu mateix. Sí, i de la festa ni parlar-ne. Em sembla que no vull tenir fills. Et va agradar la meva carta, oi que sí? Això vol dir que sí? Renoi, és que no l'entenc! Veiem la Diane Fossey que s'acosta amb Little Kong en ple accés d'ira. Mai fins ara cap investigador s'hi havia acostat tant. Ella va descobrir que aquest ira, que tant temen els nadius, és tan sols una declaració d'amor a les femelles en zero. O a la Diane Fossey, com entenen alguns. Sí, sóc la Diane Fossey. Que em deixes la càmera? No. La vull posar al jardí per enxampar l'obsès. Au, va, amor, que no ets la típica víctima d'un obsès. Els tiren més les que... I no acostumen a trucar mai al timbre. És el grec. Hola. Alguna carta? Xem, acaba d'arribar el teu hemisferi dret. Tu calla, cap de coll! Toca l'alt. Tractant-nos com una merda. Així en Little Kong ens demostra que ens estima. Vols dir que hem fet bé de castigar-lo? És una paraula antiquada, però la intenció s'ho val. Ara es deu planxar la samarreta i li deu fer ràbia no poder anar a la festa. I llavors es produirà la catarsi. És l'última vegada, tio, n'has d'aprendre. Tu calla, ens n'anem a Potsdam. Festa! La festa és a Potsdam? Tio, no penso anar en metro per territori neonazi. La carraca de la Doris. Quin silenci. Deuen jugar daus, és el que feia jo, que no em deixaven sortir. Classe E, del 95. Merda, però si som un cotxe! Xem! Costa! Costa! Aquest embragatge de merda no tira. I el goril·la torna a destruir una mica més de selva. D'on surt tanta ràbia, Xem? Però què et passa? A mi no em fotis sermons, eh? No vol acceptar els seus sentiments, però l'amor és una força natural. Quan surt de mare té una altra cara. Ràbia, por, decepció o simplement violència. Ei! Xem! El taller me'l pagaràs tu. Ves a buscar un escombri i recull tots els vidres. Que escombri? Que som a Brownback Mountain o què? No, però el cul et farà mal igualment de tant que te l'estovaré. Pega'm, au, va. Xem, No ja t'hi fiquis, prou, Mitin, s'ha deixa'm acabat. fer a mi. N'estic fins als ovaris. Demana'm perdó ara mateix. Xem! Xem! Mama, fes que torni a ser com abans. Sí, esclar. Tant de bo sabés de què fuig. Ja t'ho diré quan tornem a sortir junts. I estic d'acord, Meeting. Pregunta-li si es vol casar amb tu i jo ja parlaré amb la Yamur. Sí, però no et passis. Quina passada. Flors cada dia. És el somni de qualsevol dona. Li haurien de tallar les mans. Li diré al baba que n'agafi mostres per investigar-les. No et compliquis la vida. Mira, t'ha deixat el seu mail. Què? Que em vol demanar perdó, en Xem? No, se n'ha anat a l'institut. Doris, em sembla que perdràs quina tragèdia i no tan sols per tu. Ja n'hi ha prou!
Em molesteu. Em molesteu. Xemi, t'has descuidat l'entrepà. Tant que em demanes que et compri la mortadela de l'osset? I després te'l deixes. I apa, estudia molt i així de gran podràs treballar d'infermera. Adéu. La de l'osset? Iuhu! Ai, que bé que et trobo. T'has descuidat els calçotets. Ui, tutut! I si et sembla que t'he deixat el ridícul, vés a preparar. Enamorat a Naucalm 17. La planta és una prova i l'haig de conservar viva per si després calen proves genètiques. Escriu-li un missatge, així sabràs qui és. Jo no m'escric amb nois i encara menys amb un obsés. I què passa si no és un pervertit? I si la teva mare no vol que estigui sola? I si te l'ha enviat ella? I si ell ha enviat la Doris amb Meeting? I a tu qui t'ha enviat ella? En Xem. Tu. Si tu ja te'n surts sola, molt bé. Però deixa que el teu pare es casi amb la dona que estima de debò. Estan fets l'un per l'altre i ja passen dels 40, ja no trobaran ningú més. O tens ganes d'acabar llegint-li al diari al teu pare? Va tenir la meva mare i ja en té prou. A la llarga no és bo estar sol. I estic d'acord. Ditimisen? Doncs torna amb l'anell. Era molt car, oi? Sí, ja m'ho vaig pensar. Just abans d'estirar la cadena. Però què és això comparat amb la benedicció de la teva filla? El va llançar al vàter. Però que s'ha tornat boja. És pel llum. Caram, per fi una mica de seny. Otur! La vaca te la pots quedar, però has de dir a la meva germana que sé com educar-te i que a partir d'ara et comportaràs. I explica'm què et passa, home. Digue'm què et preocupa. Entre col·legues. Els col·legues no parlen d'aquestes collonades. Doncs ho haurien de fer, perquè si no, les collonades esclaten. Xem, te'n passa alguna? Per què mires amb aquests ulls tan tristos? Ara descobrirà que el fa estar tan enrabiat, que li agrado. Vine amb la Diane Fossil i tal com. És que últimament trobo a faltar molt la mare, res més. M'has dit que la vaca me la podia quedar? Sí, però els diners no. I així és com continua. Què? Escrius a l'obsés? No, endreçava una mica. No suporto els caps de setmana, que t'hi veig en Xem a tota hora. Què us passa? En Xem i tu. Ho saps? Déu meu senyor, converteix-me en una tassa. És perfectament normal que els germans es tinguin gelosia. No, no hem quedat ni quedarem mai. Jo no sóc una persona... Fesot, i tu?